Parlem de Crònica Negra, la 53 edició de la Fira del Llibre de València, i ho fem amb Gennard Martí i Jorge Saucedo, que es presenten l'obra El Fugitiu, que ha estat publicada per Vincle Editorial. Gennard, Jorge, benvinguts. Presenteu El Fugitiu. Qui és El Fugitiu? Muchas gracias. El Fugitiu és Antonio Anglès. Antonio Anglès, que la gent és un nom que jo crec que sabran perfectament qui és, perquè és la persona més buscada, podem dir, d'Espanya, i una de les persones més buscades al món des de fa 25 anys, quan va fugir després de l'assassinat de les tres xiquetes d'Alcàsser. 25 anys ja. 25, exactament. En el mes de gener d'enguany va fer aquesta efemèride, aquesta trista efemèride de 25 anys. Digamos que... Sí. No, que digamos que Antonio Anglès pues, ha convertido en una especie de icono dentro de la crónica negra española. Es como nuestro Jack el Destripador, el Jack el Destripador a la española, ¿no? Entonces nosotros con El Fugitivo pues hemos querido hacer un trabajo exhaustivo, periodístico, de cómo fue esa fuga, y un trabajo que pensamos que hasta ahora no se había hecho. Desde la noche del 27 de enero de 1993, en la que aparecieron los cuerpos de las tres niñas de Alcácer, hasta que se pierde su pista. Sí, que la seva pista es perd el 24 de març de l'any 93, diguem que són com tres mesos de fugida que estan perfectament documentats. Són tres mesos en els quals nosaltres hem pogut parlar amb unes 60 persones que d'alguna manera van tindre algun contacte amb el fugitiu durant aquests tres mesos de fugida que estan documentats, que comencen en Catarroja, passen per diversos pobles de València, passa per Conca, probablement passa per Madrid, ahir n'hi ha una de les entrevistes inèdites que mai s'han sabut, després Portugal i després Dublín en Irlanda. I a partir del que pogué passar ahir, hi ha molts documents inèdits també del sumari judicial i de documents de la Guàrdia Civil que aporten llum de totes les pistes que s'han seguit d'este fugitiu. Perquè en este llibre, Jorge, apareixen dos sumaris. Hay dos sumarios, sí, para que la gente lo pueda entender. Hay un sumario que se cierra con el juicio a Miguel Ricard y hay una segunda parte de este sumario, una pieza separada, que coloquialmente se vino a llamar, un poco entre el mundo periodístico, el sumario B. Ese sumario B lo que investiga es el posible paradero de Antonio Anglès y la participación de otras personas en el crimen de las tres niñas de Alcácer, de Miriam, Toñi y de Siré. Nosotros hemos podido tener acceso a este sumario B, o a parte de este sumario B, y lo contamos en El Fugitiu. Perquè no és un llibre que tracte del crim d'Alcàsser, és un llibre que tracta d'Antonio Anglès. Sí, és un llibre que tracta de definir qui és esta persona. Hem parlat amb les persones que millor el coneixien. En el llibre està entrevistat el seu millor amic, que ens descriu com era esta persona. Tractem de traçar com un perfil psicològic i a la volta també criminal, podem dir-ho així, d'esta persona, i està centrat en ell, en una figura que durant molt de temps s'ha descrit com un delinqüent, per dir-ho d'alguna manera, com de poca monta, però el que d'alguna manera diem en el llibre és que és una persona que a les seues esquenes té un historial que no el defineixen així. Vull dir que té un antecedent previ al crimen de les xiquetes d'Alcàsser que ja el defineixen com un psicòpata, es podria dir així, no, Jorge? Sí, sí, també, bueno, hay un precedente de violencia contra las mujeres, que es un caso en el que se vio envuelto pues, a principios de los 90, dos años antes del tema de las niñas de Alcácer, y luego un historial delictivo que está salpicado pues, de tráfico de drogas, violencia familiar, y algunas pequeñas sorpresas que les pueden sorprender, valga la redundancia, al lector, pues como que en su mente estaba la falsificación de billetes, de documentos. Es una cosa que no se conoce y que nosotros, por ejemplo, revelamos en el libro, entre otras muchas cosas. Esta es una de las novedades, pero ¿qué novedades fundamentales aporta El Fugitiu a la investigación y a la posible localización de Antonio Anglès?
Bé, jo crec que el llibre aporta un testimoni fonamental, que és una persona que no havia parlat mai, que en aquests 25 anys ni se li havia posat cara ni se sabia quin era el seu nom, i és el capità del vaixell, del City of Plymouth, el vaixell que eix de Lisboa i que arriba fins a Dublín, en el qual ell s'embarca com a pòlissó. Aquesta persona està entrevistada en aquest llibre, parla en aquest llibre i diu una cosa que no s'havia dit fins ara, que hi ha un mariner que l'ajuda a escapar. Aquest mariner té nom i cognoms i és una persona que podria aportar una informació molt valuosa sobre què va fer Antoni Anglès. Vull dir, què va fer? Es va llançar com la borda, com es va dir en un moment, i va intentar arribar a la costa nadant? Va arribar el vaixell a port i va baixar confonent-se entre els treballadors portuaris. Aquesta persona podria portar llum al cas. Aquesta persona, després de la revelació que ha fet el capità del barco en aquest llibre, pensem que hauria de ser citada a declarar. I que això podria obrir diligències, podria obrir diligències. Bueno, para nosotros sería, por decirlo así, un pequeño sueño, ¿no? Que nuestro trabajo periodístico, nuestra investigación, que nos ha llevado pues algo más de un año y medio por un montón de sitios, pues tenga unos efectos a nivel legal. Para eso, que para que eso se produzca, ¿qué ha de pasar? ¿Qué ha de pasar? Para que un jutge obliga en diligencias, s'ha de denunciar. Bé, o que alguna de les parts que ha estat personada en aquest cas, com també es conta així en aquest llibre, com és l'acusació popular que exercia, per exemple, l'associació Clara Campoamor, que ho demani. Per exemple, la presidenta d'aquesta associació, que està al corrent del que es publica en aquest llibre, la seva intenció és demanar-ho. Demanar-ho davant el jutjat d'Alzira, que és el jutjat que ha instruït aquest cas des del principi, i que davant d'aquesta petició el jutge s'hauria de pronunciar i hauria de dir sí o no. I això és, com diu Jorge, seria la nostra gran satisfacció després de la publicació. I aportació. Una part també important del llibre és la família Anglès. La part final del llibre la dediqueu a aquest estigma o legat anglès. Què podies aportar ahí, Jorge? Bueno, nosotros hemos hecho una radiografía de la vida actual de la família Anglès. Contamos cómo viven ahora, de qué viven, cuáles son sus negocios, su patrimonio, y creo que es muy interesante saberlo, y cómo han vivido también, como bien dices, este estigma que es llevar el apellido Anglès, que por cierto está eliminado de su carnet de identidad, por así decirlo, ¿no? Hi ha un abans i un després del cas Alcácer, hi ha un abans i un després del cas Anglès, dins del que és el tema judicial i sobretot el tema de la cobertura periodística? Sí, per a bé o per a mal, la veritat és que el cas Alcácer va sentar un abans i un després, crec que en el tractament dels successos en els mitjans de comunicació. El que va passar aquesta nit en el que aparegueren les xiquetes a la plaça del poble d'Alcácer, amb aquests programes de televisió que tots tenim en ment, la veritat és que això ha sigut molt criticat, un poc després també el que va passar en el judici en l'any 97, en programes de televisió com Esta noche cruzamos el Mississippi. Vull dir, tot això fa que aquest cas tinga un estigma, també, per dir-ho d'alguna manera, i bueno, també vull dir, parlant del que passa avui, no? Vull dir, en la caseta molta gent ve, mira el llibre, i en veure el tema és com que un poc els espanta, però vull dir, crec que és una història que està ahí, és un cas que està ahí, és un criminal de la comunitat valenciana, és un home que està fugit, és un home que està buscant la policia de mig món. No? És que és un cas que està ahí. Primera incursió literària vostra, heu vingut per a quedar-vos? Pues esperemos que sí, no? Lo hemos disfrutado mucho, además el enfoque que tiene este libro, que es, como decía antes, una investigación periodística, es nuestro ámbito, ¿no? Entonces no sé si daremos el salto a la ficción o a otro tipo de literatura, pero aquí nos hemos sentido cómodos y por qué no volver con otra investigación, ¿no? O continuar esta. En casos insòlits, perquè la crònica negra en català és una qüestió més bé estranya. Sí, sí, no és que abunde, ¿no? Ara mateix, passejant per les casetes, que trobes llibres d'aquest estil.
Però bueno, nosaltres estem còmodes i ens ha agradat, no? L'experiència. De moment tenim el fugitiu, esperem que vinguin molt més. Gerard Martí, Jorge Saucedo, un plaer que esteu així compartint aquests minuts de fira. Gràcies per estar amb nosaltres i molta sort amb el fugitiu. Moltíssimes gràcies.